En Onda Cero, La Ribera en la Onda. Con Luis Méndez. Estamos ya en 27/13. Nos vamos a ir a Carcaixent. Seguimos recorriendo la comarca. Nuestro periplo, nuestro viaje que realizamos diariamente aquí en la radio. Cada día vamos buscando destinos donde ocurren cosas, donde se dicen cosas, donde se denuncian cosas también. Y en esta ocasión nos hacemos eco de... no sé si de una denuncia, pero sí al menos de un testimonio claro que quiere manifestar la coalición Compromís de Carcaixent y que hace referencia al pacto de gobierno entre el Partido Popular y el PSD en esta localidad. Lo han definido ya como fracaso clamoroso. Paco Salón, buenas tardes. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Hablamos con el portavoz de Compromís en Carcaixent. A ver, fracaso del pacto PP-PSD i jo pregunto per què? Pues bàsicament perquè aquest pacte no ha servit per a resoldre els problemes ni els que n'hi havia que venien de lluny ni els més immediats. A qui ha beneficiat això? Pues ha beneficiat bàsicament a dos sectors clars, no? El sector de la senyora Botella i el senyor de Juan Albert. Però a l'Ajuntament i al poble de Carcaixent el resultat és nul i estem exactament igual que estàvem fa 7 o 8 mesos quan aquest pacte es va produir. A ver, lo que vienen a decir es que incluso en el tema de presupuestos, de cifras, de economía, aquí se van tirando la pelota unos a otros. Me ha parecido leer bien, ¿no? Sí, més o menys és això. Des del mes de que prenguérem possessió se sabia que hi havia problemes. En aquest mateix mes, i si no ens ho deuen a vos, nosaltres ja ens vam oferir perquè veiem cap on anàvem, a la difícil situació que està passant l'Ajuntament de Carcaixent. Més que passa, més darrere d'altres, la cosa no avança en absolut. I l'únic que se ens contesta és que estan estudiant els comptes partida a partida. Al final el que veiem és que n'hi ha 2 regidors que estan treballant molt, això no ho neguem, possiblement estaran alçant-se molt el cap, però el regidor d'Hisenda no sap contestar quan li preguntes sobre el pressupost què va passar amb aquest pressupost. Evidentment s'ha prorrogat, però no sabem si hi haurà un pressupost nou després per al 2012. No sabem tampoc si aquest pressupost afectarà a la prestació de serveis, perquè evidentment estan dient que van a retallar partides, però aquesta partida se va traduir després en que en un retall de serveis en el carrer hi haurà menys neteja, hi haurà menys policia, o simplement és que estan negociant preus nous. No saben, no contesten. I al final el que veiem és que estan a soles, aquests 2 regidors, i que la resta se desentén. I el mateix PSD, el regidor del PSD, pues, va a la seva, no sabem per a què ha servit aquest pacte. Se suposava que era aconseguir 11 vots, una majoria suficient, i que això donaria estabilitat, confiança, que se prendrien decisions, però no, és el contrari. Hi ha una paràlisi total y cada uno va a la seva improvisando. Bien, ustedes denuncian que los recortes ya son más que evidentes. ¿Dónde han notado ya esos recortes? No, en la policia local, per exemple. En la policia local, en este moment, les comissions de serveis que van vencent no se renoven. I en este moment només n'hi ha 24 agents que poden prestar servei. Si dividim els 24 agents entre els torns que n'hi ha, matí, vespre, nit, les festes i alguna baixa que pugui haver en algun moment puntual, ens donem compte que això és insuficient. Però és que l'empresa municipal Procarsa també li han retallat el pressupost i en material, i sabem perfectament també que el subministre elèctric no s'ha tallat perquè ha ocorregut algun miracle que desconeguem. Això està ahí, i el que és pitjor és que acabem de començar l'any. A partida pressupostària n'hi ha, però liquiditat no. Què passarà a final de mes, per exemple, en gener? Se van a pagar les nòmines? Esperem que sí, però tots sabem també que en el mes passat, en desembre, la situació va ser molt difícil. I fins el mes de març, si no recorde mal, no comencem a cobrar ni impostos, ni taxes, ni res. Per tant, la tesoreria està bloquejada. Totes aquestes coses són conseqüència de lo que estem parlant. No hi ha pressupost, no hi ha liquiditat i no se tomen decisions. Y hasta donde ustedes saben, del tema de estar al día con los proveedores, ¿cómo anda? Sí, hasta donde sabem, pues dedica a seguir a la xifra, perquè este mes estem aproximadament en 2,5 milions d'euros de factures que se deuen a proveïdors i que superen el plaç que marca la llei de morositat. Que des del mes de novembre de l'any 2010 al mes de desembre de 2011, o sigui, en un any, hem multiplicat per 6 el número de factures pendents i hem multiplicat per 5 el deute amb els proveïdors.
Això parlant només de les factures que incomplixen la normativa. A més, hi ha altres factures que estan, diguem, dins dels plaços normals. És a dir, estem completament bloquejats. No tenim recursos, no podem pagar. I el que estem és perjudicant, sí, evidentment, a grans empreses de fora, com Iberdrola i tal, però sobretot a l'economia local i a les associacions del poble, perquè són diners que repercuteixen en el dia a dia de la població. Bueno, si le sirve de consuelo decirle que raro es el ayuntamiento o administración pública que no se salta la ley de morosidad por ahí por donde usted se está imaginando, ¿eh? Pero bueno. Sí, no, efectivament, això és de veres i jo sé que és el recurs fàcil de consol que n'hi ha. És que tots els ajuntaments estan igual, efectivament. Tots els ajuntaments tenen problemes, però en el cas de Carcaixent, que és el que a mi me preocupa especialment, i és lògic, tenim causes pròpies que han agreujat la situació. ¿Cómo cuáles? ¿Cómo cuáles? Pues, por ejemplo, si en los últims anys, en lloc de pressupostar d'una manera irresponsable, conforme s'ha fet, que hem plantejat partides d'ingressos per imports superiors als realitzables, i d'això estàvem avisant sempre i no se mos feia cas. I després, quan ha vingut la diagnòstic del pla de sanejament, s'ha confirmat que tenien raó. Si no s'hagués fet això, per exemple, pues en aquest moment tindríem menys endeutament i tindríem més fàcil el recurs al crèdit. Si no ens haguessin gastat diners en costes que no són necessàries ni prioritaris, en recursos propis, aquestes quantitats estarien ara disponibles per a l'Ajuntament per a gastar i possiblement també estarien en diners líquids per a poder pagar. Jo crec que nosaltres no podem parlar de crisi en general i que estem exactament igual que tots. Hem de parlar des de la nostra situació particular, d'allò que hem fet en els últims 10 anys, de la gestió que ha fet el Partit Popular i de les conseqüències que estem pagant les ara. Bien, ha mencionado el plan de saneamiento aprobado en el año 2009. ¿Ha servido para algo, bajo su punto de vista? ¿Se ha hecho algo con este plan? Home, bàsicament va servir per a pegar un toc d'atenció i parar, diguem, la inèrcia que portaven els comptes municipals. Havíem entrat en una dinàmica molt perillosa que era de descontrol. I al final, pues, per obligació, perquè el pla de sanejament va ser una obligació imposada per el govern i l'Estat, pues tingueren que elaborar un pla i aquest pla al final el que venia a dir és el mal que s'havien fet algunes coses en els anys anteriors i va establir una sèrie de recomanacions. El problema és que aquestes recomanacions bàsicament s'han centrat en el de sempre, en pujar impostos i en pujar taxes. Hem castigat a la població, a les famílies de Carcaixent, però ho hem deixat ahí. I a més no hem fet res més, quan el problema era si ens recomanen o ens obliguen a pujar impostos, pues no hi ha més remei, però hi ha que fer alguna cosa també, no? Hi haurà que reorganitzar l'Ajuntament, l'Autoritat Municipal, els projectes, veure en què ens gastem els diners o en què no. Però si simplement ens quedem en allò que ens obligaren, doncs lògicament, tenint en compte que a més la situació ha empitjorat, doncs el pla de sanejament ha servit per a molt poquet. I estem en un endeutament que no podem fer front i en una tesoreria completament bloquejada. Ha hecho ya algún apunte Paco Salom hace un momento, pero no estaría de más que nos argumentara por dónde pueden pasar las soluciones. Pero claro, criticar siempre es fácil. Otra cosa es construir, ¿no? Es más complicado. Efectivament. Jo crec que la primera de les solucions és actuar. No n'hi ha que criticar solament, n'hi ha que posar-se a treballar. Qui pot treballar? Evidentment, l'equip del govern és qui té les competències. Nosaltres hem oferit la col·laboració i torno a repetir-ho. En el mes d'agost ho hem repetit diverses vegades per escrit. Ara el que no és que posar-se en marxa. Què és el que n'hi ha que estudiar? Pues a nivell d'ingressos és molt complicat, la veritat. Però a nivell de gastos, lògicament, tindrem que revisar els apartats que n'hi ha de personal i veure l'estalvi on se pot fer, si totes les funcions que en aquest moment estan en l'Ajuntament són necessàries o no. Hi ha ajuntaments que s'han posat en marxa, com per exemple el del CIRA. No sabem si de la manera acertada o no anem a elaborar això. Però hem entrat a elaborar el tema dels interins, el tema de les comissions de serveis i algunes coses. Nosaltres tenim també, a més, l'empresa municipal Procarsa, que té una sèrie de serveis que n'hi ha que valorar-los, a veure si els mantenim o no els mantenim, però no és una qüestió de sentar-se i en un quart d'hora, una hora, una sessió i s'ha acabat. És una qüestió de veure quins objectius tenim, quins són els problemes, marcar un escenari, marcar uns objectius, comprometre-nos, una cosa molt important, donar exemple a la ciutadania. Hem d'actuar també en el tema de lo que se cobra a nivell municipal per part de l'equip de govern i dels regidors de l'oposició, en la Junta de Govern, en els plenaris, en les comissions informatives. Hem de disminuir el nombre de persones que estan en aquests òrgans perquè en aquest moment això no fa més que quadrar els ingressos dels regidors. Hem de revisar les quanties que cobrem. Hem de veure la freqüència en què es reuneixen determinats òrgans. Són moltíssimes qüestions que aporten
quantitats possiblement no massa importants, però que totes juntes al final sí que sumen una quantitat important. I sobretot buscar la complicitat de la gent per a que entenga quina es la situació que estem vivint en l'Ajuntament. Hombre, todo lo que usted ha apuntado, la mayor parte son cuestiones, efectivamente, muchas de ellas de sentido común, ¿no? Sí. ¿Qué le hace pensar que no se está trabajando en eso ahora mismo? Pues que se pugui estar treballant, és probable que n'hi hagi algú que estiga treballant, però jo crec que 8 mesos és molt de temps per a no prendre decisions. Ja. El que no se pot és demanar-li als sindicats que facin propostes, o als representants dels treballadors que facin propostes, com va passar, i mentrestant que qui té la responsabilitat de prendre decisions que no faci la seva proposta. Nosaltres hem demanat, per exemple, un tema d'actualitat, el tema de les dietes, que se revise el sistema de dietes, i això venim demanant des de fa molt de temps, perquè a través d'ells se'n poden aconseguir estalvis xicotets i sobretot moralitzant per aconseguir un comportament ètic. No? Això està, la decisió depèn de l'equip de govern. Fer-ho o no fer-ho depèn d'ells. Quan ho faran? Quan ells voldran. En el tema de la revisió de les juntes de la Junta de Govern, de les comissions informatives, tenim demanant-ho des del mes de juny, o plantejarem en el mes de juny. Ho poden fer com vulguin, no ho han fet fins ara. Per què? Que donen l'explicació. Qui la té que donar. I després, en el tema de Procarsa, exactament el mateix. A nosaltres ens tirarem de l'empresa municipal Procarsa. No ens deixarem participar com ens tocava. Som el primer grup de l'oposició. Sempre hi ha hagut un representant, però no volen que estem. Per què? Perquè a algú li interessa fer i desfer a la seva conveniència. Però fins el dia d'avui, els tècnics, tant de Procarsa com de l'Ajuntament, estan esperant criteris polítics. Ells tenen propostes que podem acceptar o no acceptar perquè poden ser més o menys dures. Però fa falta un criteri polític que assumisca la situació i que diga, endavant, fes-ho, fes això, tira per així.